Arrosseries és una empresa que ja porta 50 anys en el mercat i que les seues arrels estigueren vinculades al món agrícola. I l'empresa ha evolucionat al món del reciclatge. Tenim una certa relació en el món de l'arròs perquè certs productes que fem estan relacionats en el municipi. Pensem que com a empresa podem fer un treball social prou important patrocinant un plat típic com és la paella i a més del poble on és l'origen de la nostra empresa. Tenim un compromís en estos events perquè nos veiem molt vinculats a esta terra. Implicats al màxim possible en esta cultura de l'arròs.